Banyoles ha estrenat aquest cap de setmana l'activitat Beu-te al Museu, una proposta impulsada pel Patronat de Turisme Costa Brava Pirineu de Girona i que combina cellers i museus. L'intercanvi de públics entre el món de la cultura i l'enologia, fora de la temporada turística, és un dels principals objectius de l'activitat Beu-te al Museu i hi participen una dotzena de museus i una dotzena de cellers. A Banyoles aquest intercanvi es va fer amb el monestir de Sant Esteve i és que la cultura del vi i dels monestirs comparteixen un passat medieval. A través de l'observació dels elements més significatius i a través dels principals esdeveniments històrics que han configurat el monestir, els assistents van poder maridar el vi amb la història. L'activitat tenia un preu de 22 euros i es van exhaurir totes les localitats. La proposta va començar a 11:45 del matí i es va allargar fins a 1:00 PM. Durant l'activitat es van poder conèixer algunes característiques del monestir i el passat medieval de la ciutat i tastar alguns dels vins de denominació d'origen Empordà, com Flor d'Albera de Martí i Fabra.